Senyor conseller, té la paraula. No, miri, el que fa el Real Decret és establir aquest registre de preassignacions, de preassignacions per tal d'autoritzar la construcció dels parcs eòlics. Vol dir, només aquells que hagin estat registrats tindran dret a la prima. Per què ho fa l'Estat, això? Home, per una raó relativament justificable. I és que en aquests moments hi ha una construcció de parcs eòlics que va bastant més enllà del que seria raonable tenint en compte les previsions globals. És important, dues qüestions són importants. Primera, que evidentment ens assegurem que aquest Real Decret en cap moment invadeix les nostres competències per autoritzar parcs eòlics. Dos, que en el desenvolupament del Real Decret, que és el tema important, es tingui en compte quina és la situació d'equipament ja existent i de possible equipament potencial. I és per aquesta raó que jo li puc dir, nosaltres tenim fonamentades raons per dir tindrem la instal·lació de parcs eòlics, la previsió de potència instal·lada en parcs eòlics, que és 3.500 per l'any 2015, que preveu el Pla de l'Energia, i probablement la superarem.